Comencem una temporada més i ho fem, com sempre, parlant de la història de Sant Boi de Llobregat, un lloc tenyit d'un gris d'extraradi que a vegades fa por. Però, totes ben orgulloses que som del Baix, que de fora no vindran a recordar-nos-ho ni del guapes que som. Estant al mes de setembre, podríem haver-nos dedicat a explicar lo del conseller en cap Rafael Casanova, enterrat a Sant Boi, o lo de la primera gran manifestació catalanista, diguem-ne, per l'amnistia, encara en plena dictadura l'any 1976, i que com l'estiu més calorós de les nostres vides tampoc serà l'última. I és que venim a explicar-vos lo de Roma a Sant Boi, de com fa més de 2.000 anys i després de la unió de sabins, llatins i etruscos, l'any 753 abans de Crist, es funda la ciutat de Roma. Passarà per diverses etapes perquè, queda dividit així perquè m'ha donat la gana. Monarquia, república i imperi. La primera etapa se la va empatar ràpid, ja que després de 200 anys i pico de monarquia i com a últim rei Tarquini el Superb, el sobrenom no enganya, la corona se'n va a la merda per coses de rei sense importància, saps? Letícia, pren nota. Conspiració i conxorxa amb la dona per matar el sogre o que el teu fill provoqui el suïcidi de Lucrècia al sentir-se impura després d'haver-la violat. Ja ho veieu, res que no passi ara. L'any 510 abans de Crist, a conseqüència d'aquestes i molt probablement d'altres coses lletges similars, el poble es revolta, venga, que si se puede, un abrazo, Pablo, la monarquia s'acaba i comença la república. De la república, el que més us sonarà és el tràgic final d'aquesta i qui acabaven d'anomenar dictador vitalici Juli Cèsar. I és que alguns dels seus compis del Senat, pensant que el seu nomenament com a dictador vitalici podria provocar que acumulés massa poder, o no! Però com pot ser, senyora, dictador vitalici massa poder? Què diu? Quina relació d'idees més bàsica! En fi, que els senadors Gai, Cassi, Bucilià i Marc Juni Brutus el van assassinar apunyalant-lo quan entrava al Senat, una mica a traïció, que una cosa no et lleva l'altra. I allà va quedar estès com un ocellet, com un exemplar mort de mascanyat estrafolaire, als peus d'una gran estàtua de Pompeu, el que va ser el seu gran rival en vida. Èpic, oi? I després diuen de les tragèdies gregues. I finalment, lo de l'imperi romà. Justeta aquesta, Rosa? Doncs no direm massa més, que va començar fa 1229 anys, l'any 27 abans de Crist, i que va durar fins al 476 després de Crist. Va allargar-se més de 500 anys. Per cert, i ja que estem amb números, d'aquesta data fa de la caiguda de l'imperi romà d'Occident 1546 anys. I ojo que durant bona part de tot això que hem estat explicant del que vindria de ser o el que cabria dins de l'U de Roma, els romans es van estar a casa nostra entrant via Empúries per atacar Pal de Tras Aníbal, el dels elefants, no confondre amb el dels anyells o el d'Ojete Calor, i que com devia fer l'estiu menys calorós de les nostres vides, els romans s'hi van acabar quedant. Avui us explicarem coses de l'antiga Roma, com d'on ve la paraula pontífex o com funcionava això dels noms romans a Roma. Alguns dels costums o coses que ens han quedat aleshores, com eren les nits a la romana o quin era el paper de la dona en tot això. I a través de Roma i totes aquestes històries d'antes destaparem el pastel de com va ser la descoberta de les famosíssimes i millor conservades de tot Catalunya, les termes romanes de Sant Boi. Tot això ara a l'U d'antes. L'U d'antes, un programa que, no farà història. Bona nit i benvingudes a l'U d'antes, probablement el millor show històric de Sant Boi de Llobregat, avui 29 de setembre, des de la caseta de l'Ateneu Sant Boià, en directe quan són les 10 i 7 minuts. I 5. Gràcies, Víctor. Bona nit, Ricard Ros. Bona nit. Bona nit, Rosa. Bona nit. Bona nit, Laia. Hola. Bona nit, Víctor. Bona nit, Ricard, i bona nit també a totes aquestes persones que han vingut a veure'ns a la caseta, que venen des de, tinc per aquí apuntat, Barri Centre, Barri Antic, Cooperativa, Colònia Güell, Sant Vicenç dels Horts, Castelladral, i ens acompanyen avui des de la capital de Sant Feliu. Un aplaudiment. Hi ha butxeamiento aquí, eh? Bueno, és que... No hi ha simpatia per Sant Feliu. Les capitals.
Bueno, ja sabeu que si voleu ser tan meravelloses com aquesta gent que ens acompanya i venir a gaudir en directe del programa, us esperem l'últim dijous de cada mes a partir de les 9 i perquè a les 10 ja aneu prou borratxes per riure'ns les gràcies. Tenim una novetat per aquesta temporada amb el públic, oi? Doncs sí, sabent aneries noves. Aquesta temporada introduïm el seient VIP del públic i és que en qualsevol moment aquesta persona serà el meu comodí tota la nit. És escollida automàticament per participar al concurs, tenir l'oportunitat de guanyar un fantàstic vi per gentilesa de Bernabí, Dímelo i bien. podrà interrompre el programa si ho considera oportú. Una altra cosa és que nosaltres també ho considerem. Molt bé, i ja sabem qui té el seient VIP aquesta nit, Rosa. Correcte, la persona afortunada d'avui és la Tatiana. Perquè s'ha sentat en una cadira que hi havia una creu Si posada. t'aixeques, sisplau. Stand up, levántate que te vea todo el mundo. Muéstralo la cruz. Mira, t'has assegut Estem veient allà. la creu. És verídic. Sí, Té creu. veient està marcat. És esa. Enhorabona, Tatiana. Enhorabona, eh? Llàstima que això no comporti tenir barra lliure, ho sento. Laia, on ens poden veure i escoltar aquesta bona gent? Ho poden fer a iVoox o a Spotify i poden mirar-nos a Twitter i a YouTube. Primícia, sortirem per la tele, així que poseu-vos guapes, i Instagram. Tot això és @lu.dantes_. Ara només ens faltarà tenir un OnlyFans. Ricard Ros, què celebrem avui? Doncs bona nit, Sant Boi. Avui les efemierderers són ben sucoses. A mi tot el que sigui sucós, bé. Inclús diria llerdos, m'interessa, eh? Bona nit, per ser Genís Santa Cara, per servir-te. Vinga, bona nit, Genís. Doncs bé, Genís, estigues ben atent perquè avui es commemora ni més ni menys que el 1977 el govern espanyol restaura la Generalitat i encara avui, 45 anys després, i bueno, ja ho veurem, s'ha adonat de quin és el problema. I el bé que hem anat, perdó, el bé que ens ha anat. Sol Jaume Jos, que el teu estimat i legítim alcalde el que votaràs a les properes eleccions. Doncs res, i també alcalde Jos, tal dia com avui va néixer un jugador que va passar sense tant pena ni glòria pel Barça i que després va marxar al Madrid i no és el Figo i ens va donar a tots molt igual, l'Albert Celades. Bravo, Grande, Celades. Per cert, qui també va néixer, però tal dia com ahir, va ser l'històric pensador xinès Confuci. Vols que t'expliqui la història del germà d'en Confuci? Tenia germà, Confuci? Sí, el que tinc aquí el prepuci. Molt bé, caram, Genís, has arrencat fort la temporada, eh? I finalment, no avui, però sí demà, recordeu quan us lleveu i feu el primer pipi, reteniu aquest moment, ja serà el Dia Internacional del Podcast. Lo d'ara no, és lo d'antes. Com no podia ser d'una altra manera, una temporada més i per explicar-nos què en sap la gent de Sant Boi de les coses d'antes, li diem hola a una dona que en lloc d'esculpir l'argila, la massageja. Una dona que si hagués nascut a Roma seria romana i si hagués nascut cantant seria Foulana del Rei. Vaja. Una dona que de cara en fora, ho heu vist? Àmfora, de cara en fora. Pilladíssima. Sí. És una persona molt maca, però per dintre està plena de vísceres. Amb tots vosaltres, Rosa Satoca. Bona nit. Veig que esteu molt juganers amb la semàntica, eh? Ricard Buenafontes i Víctor Romerillo. Se m'entén? Se manté per tu també, Rosa. Gràcies, Rosa, per mirallar-nos amb aquests referents i després d'aquesta autofalació volem saber on has anat a preguntar què en sap la gent de Sant Boi de les coses d'antes. Bueno, doncs des de que vam començar el podcast que porto fent-m'ho a sobre lo d'avui. Lo d'antes. No, lo d'ara. Bueno, lo de l'altre dia, que encara que no ho sembli perquè ho faig increïble, ho portem gravadot. I com us deia, m'ho feia a sobre perquè si als hiverns vam anar a l'art ibèric, pels francesos vam anar a un forn de baguets i tal i qual, avui pels romans me'n vaig al bar Roma. Endavant, Rosa. Gràcies, Rosa. Avui la Helena t'ha quedat estupendo. Hem vingut fins aquí, a la plaça del Mercat Vell, que es diu Mercat Vell perquè abans hi havia un mercat que estava patxutxo i era vell. Altrament, coneguda també com la plaça del Drac. I més concretament sóc al bar Roma, per saber exactament quin és la gent de Sant Boi de lo dels romans. Endavant la gent! Si jo et dic Roma, què et suggereix?
Una ciutat. Itàlia. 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 Història. Cultura. Monumentalitat. El Imperio Romano. Pecorino. Pizza. Viaje. Vacances. Amor. És que vam estar fa poc, les dues juntes. Ah, que bonic. Amor. I si us dic antiga Roma? Pues, no sé, a l'antiguitat. L'antiga ciutat de Roma. Molt bé. Itàlia. Itàlia també. Pues no és Itàlia. Història. Història. Una civilització. La civilització romana. Molt bé. Coliseo, Panteón, Como ruïnes un poco, ¿no? els déus de l'antiga Roma. Imperi romà. L'Imperio Romano. Lo mismo. Los romanos, els del casco i totes aquelles coses. Molt bé. Vacances culturals. Doncs que estàs allà visitant-la. Gais. Yes. Els romans, tipus els romans. Molt bé. Em sabria dir algun nom de l'època de l'antiga Roma? Nom de què? Sí, ara m'has pillat bloquejat. No. Molt bé. Pero así me coges de... No pasa nada. Ja no me vienen. Nefertiti, no, és broma. No ho sé, ara que ho penso. Vale. Bueno, jo em confonc, amb Grècia i Roma, però bueno, Zeus. Julio César. Sí, Julio César. Julio César, ¿no? Julio César. César. Julio César, Nerón, el emperador Adriano. Augusto César. Marco César, Marco Antonio. El Marco Antonio. No, l'Augusto. Millor que ella millor. Sí. August, el millor de tots. Pompeia, Constantino el Grande. Barraco. Espartano. Home, sí, Neró, Calígula, tot el que vulguis. Hem trigat poc a sentir el sempre efectiu recurs de llegir Roma al revés. Roma, amor. Però, la ciutat de l'amor és París. Però aquelles noies se'ls veia tan enamorades que a partir d'ara la ciutat de l'amor serà Sant Boi. Perquè és on esteu vosaltres. Hòstia, gràcies, nena. Has vist? Aquesta me l'apunto, No voldràs ser assessora de campanya, potser? M'agrada aquesta actitud de xupinierda d'entabanar la plebe. Clar que sí, alcalde Josc, fent-s'ho venir bé. A mi m'agradaria destacar el noi que s'ho ha treballat i ha dit monumentalitat. Tenia tota la pinta de conèixer el programa, Bueno, a lo millor té alguna cosa a veure que li vaig dir que el programa era d'història. Potser sí. Després d'afirmacions com que els romans eren gais o personatges com Parraco o Espartano, que entre els dos sumen el nom correcte, que és Espartaco, tenim més talls, oi? Sí, en tenim. Endavant el tall 2. A la romana o a l'andalusa? La romana. Andalusa. A l'andalusa. A la romana. A la romana. A la romana. L'andalusa. Més. Sí. A l'andalusa. Això no me lo penso. A romana. A l'andalusa. A la romana. A l'andalusa. L'andalusa? A la romana, sí. A la romana. Sens dubte. A la romana, no és lo mismo, M'agraden els dos. Hòsties, total és igual, no? Jo soc el millor plat el que et posen i el millor vi el que et conviden. Carbassa a la romana. Calamars. Ah, calamars. Sí. No és el mateix? El mateix. No ho sé, però potser heu detectat un imbècil en aquest tall. L'hem vist, l'hem escoltat, sí. Si només fos un... Ui, que està el micro obert. Baume, et cuida 2023. Però, ojo, al final inesperat afegint un nou element a la pregunta que plantegem. La carbassa a la romana. Hòstia, sí. O sigui, per cert, persona VIP del programa d'avui, Tatiana. Tu sabries dir-me quina és la diferència entre calamars a la romana i a l'andalusa? Un moment que vinc amb l'altre micròfon. Hola, sí. Ui, Por este voy a hablar a partir de ahora. Vale. Tu sabries dir-me la diferència... la diferència entre el calamar a la romana i el calamar a l'andalusa? És que sóc vegana. Saps? Existeix el calamar vegano encara? No ho sé. No ho sé. Molt bé. I el públic ho sap? Algú del públic podria afirmar? La Marta, sisplau, la Marta Barbero. il·lustra'ns. L'arrebossat, que a la romana porta ou i a l'andalusa no. Perfecte. Molt bé. Molt bé, un aplaudiment, sisplau. Molt bé. O sigui, és molt fàcil, és el que ha dit la Marta. La diferència, bàsicament, és el huevo que porten la farina. Ja està. Vale, aquí vaig a fer una mica de central de dades des de la taula. Doncs he estat sumant la gent del carrer que anava dient. Llavors tenim la carbassa a la romana té 1 vot, els calamars a l'andalusa tenen 8 vots, els guanyadors, els calamars a la romana, 10 vots. El públic, sisplau, calamars a la romana, mans amunt. Tenim 1, 2, 3 vots. 4 vots. 4 vots. A l'andalusa? Doncs jo crec que... Faltaria... Sí, em veig sí. Carbassa?
Carbassa a la romana. Clar, perfecte, l'opció per la vegada. 3 carbasses? Molt bé. Bueno, així doncs, sembla que si aquest és el nostre segment que valorem, estan guanyant els de la romana, no? Guanya la romana, guanya la romana. Sap greu, públic, guanya la romana. Ens va bé pel programa d'avui, també. Bueno, ja podem tancar el debat. A Sant Boi el calamar ha de ser a la romana, ha de ser a la romana. Anem acabant, Rosa, amb el tall 3, sisplau. Així és, l'últim tall de la més estupenda. Què sabeu dels romans a Sant Boi? El romans de Sant Boi no gaire. No sabeu res? Em va agafar tard perquè jo ja no... O sigui, van venir molt abans que jo. No sé, sí que hacen alguna representación por ahí, pero vamos, no sé. saps per què? No. Pues me imagino que ahí la catacumba esas que hay ahí son de los romanos. Bueno, las termas y poco más. Les termes. Las termas romanas. Les termes. Las termas aquestes. Las termas. Sí. Les termes que estem aquí? Les termes. Que hi ha unes termes aquí, però no sé res més. Les restes que n'hi ha de les termes i poc més. Sé que estan les termes perquè amb el col·le he anat molts cops. Bueno, hem estat veient tot el que era l'Ateneu, pues que allà també no es pot edificar perquè n'hi ha coses a sota. Bueno, hay termas romanas. Han descubierto no hace mucho. Es en Cubelles, que también tenemos ahí apartamentos. I les termes per què servien? Bueno, eren les dutxes, diguéssim. Per rentar-se una miqueta, jo aquest mes sin par em toca. Home, pues per banyar-se i tot eso, per banyar-se. Per salubritat. Per benestar. Per relaxar-se. I disfrutar i lavar-se. Com un balneari. Molt bé. Hi ha uns banys termals. Doncs eren banys públics i com que eren privades era un lloc de reunió i de fer negocis, no sé què, mentre estaven allà. Sí, fer relacions socials, es feien molts. Vale, saps a què es dedicaven els romans aquí a Sant Boi? No tengo ni idea, no me lo he planteado nunca. No sé. Que difícil. Sobreviure, suposo, en aquella època poca cosa més es podia fer. A fer de romans a les professors de Setmana Santa. A què es dedicaven? A tot. Feien de tot. Sí. Perquè antigament havien viscut aquí, era una colònia. Traficaven amb oli, amb les àmfores, amb vi. Feien àmfores i ho embarcaven. El río arribava fins casi més enllà de on estan les termes. Bueno, lo que explica la història, no? Bueno. Èpic. Queda clar que la majoria de gent coneix les termes o les catacumbes, com ha dit aquella senyora, i per què servien. El que sembla és que no tenen clar a què es dedicaven. Hem escoltat que traficaven amb oli i vi, àmfores, però no hi ha constància de que això fos il·legal, eh? Només constato que potser aquest senyor amb la veu tan avellotada volia dir que comerciaven. Bueno, vols afegir alguna cosa més? Ui, Tatiana. Espectador VIP sobre els romans. M'encanta aquest canviat. Què en saps de Roma a Què en Sant Boi? saps dels romans a Sant Boi? Jo, poca cosa. Què en saps de les termes? Doncs res. Que eren catacumbes, és el més important. Fantàstic. Les catacumbes. Estem aquí per això, no? Bueno, doncs, espectadora VIP, Tatiana, gràcies per la teva aportació i gràcies, Rosa, per dur-nos un dia més al Saber Popular. Gràcies. Lo d'ara no, és lo d'antes. Agafeu els vostres bàrtols i viatgeu mentalment 200 anys enrere, més o menys. 2000. He dit 200, ojo aquesta part del... 2.000 anys enrere, més o menys. Teniu dificultats per restar 2000 a 2022? No patiu, aquest és el vostre podcast. Vinga, va, Ricard, som-hi. Des que els romans van desembarcar a Empúries, Emporion, que en grec vol dir mercat, el 217 abans de Crisi, fins que es pot considerar que van conquerir-nos, van haver de passar uns 200 anys. Es coneixerà la península ibèrica com a Hispània i es dividirà com a Citerior i Ulterior, que volen dir a prop i lluny de Roma. No estaven per hòsties, almenys per posar noms als romans. Bueno, el pragmatisme normal de l'època. Les coses senzilles. El d'avui és un programa fet a la romana, amb l'excusa que a Sant Boi tenim, com bé hem escoltat anteriorment, les termes romanes privades més ben conservades de Catalunya.
I no confonguem ben conservat amb bon estat, perquè si les aneu a veure, comprovareu que estan en un estat lamentable. Si algú ve de l'Hort i acaba de baixar a la Figuera, les termes es troben a la cantonada del carrer Hospital, amb l'avinguda Maria Girona, a l'entrada de Sant Boi per baix al poble, o al downtown, si ets tonto. De fet, estan a 2 minuts d'on som ara mateix, a l'Ateneu Sant Boià. Diverses historiadores i historiadors coincideixen que són de finals del segle II després de Crist, per tant, van ser construïdes en ple baix imperi romà. Formaven part, segons els que hi entenen, d'una vila romana que no traficava, sinó que comerciava amb vi. Ara ve aquella frase tan nostrada de «Antes el mar arribava a Sant Boi». Doncs sí, el delta no existia i el mar era a tocar del poble. Sota les termes hi ha un forn d'àmfores, en veritat n'hi ha 2, el primer d'època ibera, i se n'han trobat nombroses en diversos països de la Mediterrània. I aquestes àmfores que transportaven el vi de la Laietània, molt apreciat per cert durant uns 100 anys, després es veu que el vi dels gals era molt millor i van passar a ser un vi justet, doncs aquestes àmfores hi duien el nom del propietari de la vila romana, d'aquí de Sant Boi. Vaja. Hola, sorpreses! Benvingudes un dia més al teu podcast interactiu, on a més de venir de públic us endureu una experiència immersiva sorpresa. Avui us portem un tasset de vi de la Laietània. Això ara ja no és sorpresa. Per tal de que voteu realment si era tan asquerós o no. Quina sorpresa, veritat? A veure, un moment, Víctor Gemios. Sí. M'estàs dient ara que els donaràs vi d'antes a aquest públic tan poc donat a la beguda experimental? Sorpresa! Efectivament, Ricard. Probablement aquesta gent s'ha ficat coses pel nas molt pitjors. Així que no seria una sorpresa, així que una mica de vi i me les matessin. Bueno, jo no m'atreveria a afirmar tant, però segurament morir no es moriran. Doncs endavant que passi el vi de la via laietana. De la via no, però de la Laietània, sí. Però com era una sorpresa, i som un podcast molt precari, pues venga, Riqui Aragón, fes tu els honors i serveix-los a la gent aquesta que ha vingut a veure'ns, sisplau. Finalment els honors ens els estan fent la Laura i el Gambes, que estan fent a la barra avui. Quina sorpresa! Un aplaudiment per els cambreros. Si m'ho permeteu, aquí Genís Santa Cana, per il·lustrar-vos, nosaltres hem optat per oferir-vos el Muslim, que és un vi que és un litre de vi on hi poses 130 grams de mel, preferiblement de farigola. La farigola i la mel no les hem anat a collir aquesta tarda al camp. I finalment una miqueta d'espècia, en aquest cas pebre, per donar-li una miqueta de ràbia, tot plegat al túrmix, que deu ser una batedora, i a la nevera durant 24 hores, i bé, aquí ho teniu, això és el vi de la Laietània. Sí, endavant. Us sembla si preguntem al Ui, tant, públic? Sisplau. Molt bé, què us està semblant aquest vi? No l'he catat encara. Qui, algú que l'hagi catat? Tu, Maria del Mars. Què et sembla? Sangria. Per qui diuen sangria? Anteriorment s'ha dit? Vermut. Té una mica a punt de vermut. Maria diuen que està Aviam bo. què diuen per aquí. Sorprenentment està bo. Lleva alcohol, me gusta. Valoracions. Este era el nivel, Molt millor del que m'esperava. Clap. Un regust d'herbes així molt bo. Està agradant, això. La farigola. Sí, a la propera festa major haurem de fer És vi romaní, romà. crec que és farigola. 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 Hi haurà aigua de València. Alguna més valoració per aquí? Aproven el mejunge. Aproven el mejunge Art Attack que ha fet el... Bueno, i després d'aquesta experiència meravellosa ja us avanço que el proper programa és la castanyada. No cal que porteu els panellets de les vostres criatures de P4. En fi, jo no m'ho perdria. Com us anava dient, hi havia una casa amb gent de pasta que es podia permetre el luxe de tenir unes termes a casa seva. I la gent de pasta, doncs antes, tenia esclaus i esclaves. És gràcies a una d'aquestes esclaves que sabem que la primera dona de Sant Boi es deia Primitiva. A les excavacions s'hi han trobat moltes coses i entre elles un plat del segle II després de Crist on hi deia Primitive, que vol dir soc de primitiva. Inscripció que va fer aquella esclava i que ens descobreix el primer nom de dona que es coneix a Sant Boi. Doncs perdoneu, però mira tu per bon, tinc unes cosetes acabades de collir de coses de noms romans. Carai, Ricard, no pares de sorprendre'm, lladre, Jo també en sé una, noms.
Un dia quedem i t'explico la història dels germans Confuci i Prepuci. Ai, Genís, això no cola. Ara, de moment, endavant amb lo dels noms dels romans. Aviam, no us dic que no sigui fàcil, que ho és, però vaja, que si esteu atentes segur que ho pillareu ràpid. Jo només m'ho he hagut de llegir 7 vegades. M'agrada que portis el gènere fresc, Ricard, Sí, fresquíssim, tot llegit. Comencem pel que des del segle II abans de Crist es coneixia com a trianòmina i consistia en un praenomen. Un nomen, com l'arròs, i un cognomen, i va, de vegades un quart, l'agnomen, però ei, no us desperdigueu, que ja hi arribarem. Vale, ho tenim, Ricard. Praenomen, nomen com l'arròs, i cognomen, bueno, ja si ens venim arriba, l'agnomen. L'agnomen, això sí. Correcte, estimada Laia. Anem pel primer, el praenomen, que corresponia al nom de pila d'avui dia, triat del pare d'algun avantpassat i només s'utilitzava amb l'entorn familiar o d'amistat molt propera. Això va fer que amb el temps desaparegués perquè es somet en els registres públics. Com aquí amb la paperassa que li interessa, no? Que va per allà el Sonic, aquí davant. Això mateix. També se sumaven noms ordinals que es posaven a la descendència segons l'ordre en què naixien. Primus, secundus, tertius... Per tant, com dir-se Rosa o Laia? Sí, Rosa, Laia o Margarida. O Carmen Romana. Aquest xiste bo, no me l'esperava gens. En fi, que a la vida pública allà la gent es deia pel seu nomen, com la fideuà, però que seria el que avui entenem pel cognom. Fideuà? Sí, es veu que també en fan. És una evolució molt lògica per la marca. Si fas arròs has de fer fideuà, no pots anar amb tinta de calamar aquí. No ens perdem, Escolta, el nomen sí identificava els gens familiars, que no la genitalitat, Genís? Això és una altra cosa, no confondre. Amb la concessió de la ciutadania, els bàrbars van adoptar un nomen romà i contents que estaven amb qui va aplicar la mesura. Marc Aureli Sever Antoní, àlies Caracalla. Tothom es posava Aureli, no? Tan llarg, i així els anava, que a la vida pública doncs, es cridaven Aureli i 360 se'n giraven, es quedaven igual. Així que pensant-hi 5 minuts van decidir afegir-hi el cognomen. Aquesta forma el que feia era acompanyar el nomen, que podia ser Alexandre i de cognomen Magna, tot plegat perquè el cognomen responia sempre a una qualitat, ja fos bona o dolenta, característica física o anècdota, que també passava de pares a fills. Magna vol dir gran. Un altre exemple seria Scaevola, que vol dir esquerrà. Si m'ho permet, com a expert en BDSM, en el cas dels esclaus alliberats, els lliberts, adoptaven el praenomen, nom de pila, i el nomen, cognom, dels seus amos, i sumaven el seu cognomen. En Baume, perdó, ho podrà corroborar. Sí, Baume. En efecte, ho has explicat perfectament, jo i Genís sense gana. Recordeu l'agnomen, oi? No, oi? Jo tampoc. Doncs aquest era un sobrenom honorífic relacionat habitualment amb una victòria o proesa militar. Encara que no necessàriament, i si no que li diguin a Calígula, que quan era un nen li van començar a dir així pels legionaris del seu pare, Germànic, per usar unes petites caligae o sandàlies de l'exèrcit fetes a la seva mida. I així ha passat a la història, per un nom de sandàlia, tu. Calígula, legionaris, sandàlies... T'agrada. No diguis més. T'agrada, Genís. T'estàs posant suso i berri, Tot això està molt bé, però només s'aplicava als romans, als hòmens, perquè amb les romanes funcionava d'una altra manera, Motamia. Doncs sí, les dones no tenien un praenomen únicament, s'usaven el nomen. El nom familiar, això sí, feminitzat. Per exemple, una filla dels Claudis seria Clàudia o les dels Julis, Júlia. Si tenia més d'una, es recorria a comparatius de major o minor. I si n'hi havia més, doncs es feien servir els ordinals, com els hòmens, Júlia prima, Júlia secunda. Més endavant, per diverses raons, començà a ser comú que s'anomenin pel nom de les seves mares, àvies i besàvies. Després de l'assimilació del cristianisme per l'Estat, es va fer comú adoptar noms relacionats amb aquesta fe i així van sorgir uns quants que es van posar de moda en la cort bizantina. És el cas d'Irene, que volia dir Pau, Anna, que volia dir Gràcia, o Agnès, que volia dir Sagrada. I aquests encara perduren, ja ho sabeu. I si us ha semblat difícil, penseu ara en els noms de qualsevol descendent reial. Fins aquí lo dels noms dels romans. Lo d'antes.
l'últim dijous de cada mes, en directe, des de l'Ateneu Sant Boià. Moltes gràcies, Ricard Ros, per totes aquestes aportacions tan interessants. Però estem a Sant Boi i hem vingut a explicar-vos com es van descobrir les termes romanes quan va ser que algú va adonar-se que allà hi havia alguna cosa. Que podrit. Aviam, digui. Aquí l'il·lustríssim futur novament i per sempre més alcalde jove Majors. Sí, teniu sort que hagi vingut, perquè aquesta feina és per Indiana Jones! Em dic Josh, Indiana Josh, i vostè, Janice Livingston, supongo, no? Per servir-lo, il·lustríssim. L'any 1953, un jove Carles Martí i Vila, ajudant de l'arxiu parroquial de Sant Boi, troba un document de 1826, escrit per fra Pere Puig i que descrivia com era el poble. Oh, batu a l'olla! Què tenim aquí? Un paper on diu que a Sant Boi hi havia un carrer de la Mesquita i que 1,60 m sota terra hi podien haver un engarjolat valencià. No m'interessa. A Sant Boi l'únic moret que hi haurà serà la Lluïssa. Però on vas, burro? Que això és importantíssim, que potser hi trobem restes de la mesquita i més informació que no tan sols l'antic topònim de Sant Boi, Alcalà. Així doncs, en Carles Martí i el Ramon Mas, dos arqueòlegs aficionats, van escriure's diverses cartes per tal de començar una excavació. I vaig constar, senyor Mas, que sense l'ajuda del senyor Vergés, que ha procedit com cap altre propietari a Catalunya, no haguéssim pogut trobar res. Bueno. En aquesta carta hi posa també, a més del senyor Vergés, que la propietària de la finca, que va ser gràcies al senyor alcalde Jaume Ferrés, tota una tradició d'alcaldes Jaumes, jo soc Baume I de Sant Boi, total, que és gràcies a l'alcalde Baume Jos, ciutat d'excavacions, tot això. I van intervenir tot d'homes i em fa mandra dir els noms. Però vaja, excavar-s'hi s'hi va excavar. Però no hi van trobar cap mosaic de l'època musulmana, sinó que era romana. Ja, això m'agrada més. Sant Boi, la capital de l'imperi. Ja estaria, home. Estimats plebeu ruaculisiquensis, el vostre emperador us parla, Baume Josca, el primer de Sant Boi i després del món. I us obligo a que em voteu a les pròximes eleccions del 2023. Per què us preguntareu? Doncs perquè sóc l'únic alcalde que no us farà ghosting. Això és històric. Hem trobat el Sant Graal. Quan tothom vegi aquesta meravella, es tocarà la genitàlia de tant de plaer. És un squirt a la romana des del passat. Segur que Sant Boi serà conegut a tot arreu. Sí, bueno, ja et dic jo el que passarà, que l'administració va una mica saturada i en temps de Franco, doncs, qui més qui menys es tocava els ous. Així que el 1959 deixarem de fer res, s'apiarem i a podrir-se, que si ha aguantat 2.000 anys, doncs no vindrà d'aquí. Però sí que venia d'aquí. Algun imbècil no va caure que si s'havien aguantat tant de temps era precisament perquè estaven sota terra. Així que durant els propers anys les restes quedarien pràcticament al descobert i sense cap aixopluc. I evidentment es van malmetre. Bueno, doncs això ho deixarem d'espilar i ara que ha arribat la democràcia ens la poseu bona cara l'any 1989 i si tornarem a posar a veure si traiem pasta de tot això. I fa 24 anys, del 1998, s'inauguren i fins ara. Que si diuen que jo sóc brut, espereu a visitar-les. Quan jo sigui alcalde de les termes romanes de Sant Boi, les mourem i les posarem a la plaça d'Ajuntament perquè jo pugui refregar la meva gloriosa collonada en 2.000 anys d'història. Bé, gràcies Laia, Genís i Pau Majosc per aquesta representació tan fidel. No ens aturem i anem a Puestos on hi ha coses. Una vegada més, la seva secció perquè és seva i a ell li agrada. I mira, li ha agafat carinyo i vinga, que vol fer-la. Amb tots vosaltres... Puestos, coses. Vale. Puestos on hi ha coses. Bueno, va, que aquesta hora vol ploure, Avui vindria a ser Puestos on hi ha coses romanes, subtítol en esperit. Perquè sí, gent de bé. M'he proposat treure-us aquella sensació que això dels romans us va pillar tard, com aquell senyor que m'ha entrevistat.
Quin senyor? Ricard Ros, sisplau. Va agafar tard. Aquest senyor. Vale? Doncs per a persones com ell, però sobretot aquella gent que diu és que a mi els romans no m'agraden perquè eren una mica com els nazis, no? Bueno, és respectable. Vale, doncs vale. El que no sabeu és que avui descobrireu que vosaltres, amigues, també en sou una mica de nazis. O si menys no, perpetueu les seves costums i us aprofiteu dels seus enginys. Així que acompanyeu-me en aquest petit buquet de coses i catxirulos romans que encara avui ho peten. Si ho permet, si he de començar amb la cantarella sempre dels aquaductos, el puto clavegaram i el calendari julià, jo aprofito i vaig a demanar ara per una colonoscòpia que no vulguis saber el que costa demanar que te la facin sense anestèsia, saps? Miri, ara que parla de forats plens de merda, la brutícia als carrers de la que gaudim no és genuïnament costum contemporània. A l'època romana arribaven a llançar tanta merda per la finestra, literalment, que van haver de prohibir-ho. Jo ho veig bé. Bueno, tu ho veus bé perquè no deus viure en un baix. No, el que dic que veig bé que ho proheixin. Bueno, vale. No prou contents amb la ronya que imperava a l'imperi, jocs de paraules avui... Imperava l'imperi, estàs... Van inventar això que a la indústria moderna va ser tan revolucionari. Els envasos no retornables. Com? Quins? Doncs ni menys ni menys que les nostres estimades àmfores. Per què? Doncs perquè eren més barates i simplificava la logística. I on anaven a petar? Doncs a la vora del riu Tiber. Van fotre allà una mena d'abocador i apa, 50 metres d'alçada de puta merda on ara la gent hi viu. Doncs no eren tan immaculats com ho pinten, no? Bueno, com ara, no? Sí. Una altra de les coses que ens creiem molt modernes, però que és molt romana, o molt nazi, com us agradi més, segons alguns raonaments, clar, és una peça de roba que s'ha portat molt aquest estiu. Bé, com porta passant també els últims 60 o 70 anys. Parlo, com no pot ser d'una altra cosa, que del biquini. Aquesta peça de cuir 100% romana data de com a mínim l'any 1 després de Crist. I un biquini amb la seva tanga, Bueno, bé, això és el que ens han transmès amb la divulgació. A mi, sincerament, no m'ho sembla, però no seré jo qui entri en aquest jardí. Podeu jutjar vosaltres mateixos buscant mosaics trobats a Sicília, d'unes noies practicant diversos esports, de la vila romana de Casale. Què me'n dius de la part de sota que van trobar castellà al Museu de Londres? És una meravella i alegre tanga. No fotem? Amb una tireta fineta i no deu passar de la talla 36, Ok, biquinis fora. Ja està més trigant. Obstacles a la carretera. Els que tu em poses. No, prou. Parlo de xuscos al mig de la carretera. A veure si us penseu que fotre pals per no aparcar o batxes és malversació política actual. No, senyores, és ben nazi. Els romans ja regulaven les franges horàries segons el tipus de trànsit rodat i, a més, hi afegien obstacles a la calçada per tal d'impedir el pas d'ells mateixos. D'ells mateixos dels vehicles, vull dir, I si no, a Pompeia teniu diversos exemples on els podeu veure. Ja si de cas que la gent que vagi a Pompeia i s'ho miri, no? Bueno, qui sigui pobre que s'ho miri al YouTube. Bé, aquesta era una petita... Una mica nazi aquest comentari, també t'ha de dir, Bueno, en consonància... Vas impregnant, Sí, home, aquí va respirant, ja veuràs, que es respira molt. Bé, aquesta era, com deia, una petita mostra, diguem, en el món occidental en general, de les coses que amaneixen nazisme. Però ara, permeteu-me que apropi aquest imperialisme a la quinta essència de la catalana. Si jo us dic, estimat públic, quin és l'element més característic del prototip de persona catalana? Algú té idea de quin és l'element més característic de persona catalana? La Lis, no, ara? Dalí? No, la Lis, dic. Lis. Mare de Déu, no en parlis. No? Sí? La ceba, bueno. Ceba... Algú ha dit estopa, efectivament, però també... Estopa, sí. Però avui parlem de la barretina. Sí. L'autèntic escalf català. El gland del gos de Tura de llana. Doncs resulta que no és un invent tan genuïment català, ni francès. El seu origen prové del barret frigi. Per què es diu barret frigi, no? Doncs perquè prové de Frígia, que avui és Turquia. I on està l'olor a càmera de gas aquí, en aquesta cosa? Doncs perquè els romans el feien servir per identificar aquelles persones que no eren genuïnament romanes. Perquè sí, ells també en tenien. Camps de concentració també, de calçots. Veus, mira com ara, els camps de concentració de calçots, dic. Vale.
Resulta que el consum de cebes i ceballots era habitual. Hi havia una varietat prou valorada anomenada porros capitatus i molt semblant al calçot actual. M'agrada molt el concepte, el calçot actual. Calçot actual. Bueno, vols desenvolupar el concepte? Sí. M'imagino la revista mensual del calçot de Valls. Sí. Amb fotos de calçots a la braça, suant, en biquini. Sí. En fi, perdona, segueix. Bueno, fins aquí dius, bé, menjaven calçots, no? Però la qüestió no és que mengessin calçots. La qüestió és com es menjaven aquests calçots. Segons una pintura que hem trobat, jo no, del segle III després de Crist, trobada a la província de Pannònia, podem apreciar, per una banda, un recipient amb el que sembla una salsa que... Voleu que sigui romesco? Sí, Pues vinga. volem que sigui romesco. Romesco, un recipient que sembla una salsa que és romesco. Vinga. I també es veu un senyor amb el braç alçat deglutint un no gaire formós, tot s'ha de dir, calçot com faríem qualsevol de nosaltres. Calçot amb tanga, molt ben vist, Marta. Amb una safata plena d'ells. No de tangues, sinó de calçots. Calçots. També et dic que si tu mires, el mateix són calçots, que són ganivets per un faquir, preparats per encollar-se'ls, però bueno. Dir, però, que aquesta tradició tan nostrada és una tradició recuperada, ja que segons la gent de Valls, la martingala aquesta que es van inventar dels calçots i les calçotades va començar l'any 1898. I perdona, no n'has dut de romesco? No. Com has portat vi? Ja, però era o menjar o beure. I saps? I bueno, no sé. Les dues coses no. Sembla, vistes les copes, almenys aquesta primera fila, ja està bé que no hagi portat, romesco. Bueno, però si mires a la fila de darrere, ja se l'han acabat, el vi. Hi ha més, si algú li ha agradat. Bueno... Continua. Sí, acabo ja, perquè porto un rato, Sí, Déu-n'hi-do. I seguint amb els aliments i el nostradisme, no podia deixar, ara que arriba el temps de buscar bolets, parlar del boletarisme. I la tradició tan catalana de no explicar on se'n troben. Correcte. Doncs tot això és una tradició romana. Anar a buscar bolets és dels romans, és un fet. Com de fet, ja al segle I després de Crist, Plini el Vell, o com li agrada dir Ricard Pili, un científic romà, ja va documentar un bon grapat d'ells, quines podien menjar i quins no. Va tenir sort el nostre caçador de bolets romà, sembla? Estareu pensant alguns? Bueno, no va morir d'això. Segurament perquè altres farien de jueus per ell. Ai. Plini va morir ensumant gasos del Vesuvi. Quina ironia, no? Sí, aquesta és la Roma Nazi Connection. Saps? Però bueno, això és una altra història. El que sí que va morir, per cert, per culpa dels bolets va ser l'emperador Claudi, que se comenta que la seva neboda, que alhora era la seva esposa, ojo aquí, se'l va patar enverilant-lo amb un plat de bolets també verinosos. I bueno, ja ho tindríem això perquè tinc material aquí per tota la temporada, 2, 3 i 4 i tampoc vindria a ser això. Sí. Jo espero que després d'aquestes 4 pinzellades de brotxa grossa pugueu gairebé ensumar com Plini i els jueus, l'antiga Roma que ens envolta i poder dir allò de tinc una vida romana plena. Moltes gràcies, Víctor. A vosaltres. I no ens aturem. Arriba el moment més esperat del programa, The Very Best Moment Waiting in the Radio. Caiguda del cel i disposada a carregar-se tot el caulori a Patriarcat, la meravellosa Laia Bonet. Bona nit. Bueno, doncs sí, avui m'estreno, per tant, soc verge en això, i precisament d'aquest tema vinc a parlar, de la virginitat. Bueno, un tema que no sabria com definir-lo, així que endavant. Vale, començo. Si parlo de l'oli d'oliva verge extra, m'estic referint a un oli que no conté cap refinat. Si parlo de la neu verge, és una neu que no ha trepitjat ningú, i una selva verge és un bosc que els humans encara no hem tingut temps de destrossar. Exacte, t'anem seguint. Vale, però quan parlo d'una persona verge, bueno, a part de parlar de les persones perfeccionistes organitzades i racionals nascudes entre el 23 d'agost i el 22 de setembre, esos virgos aplicados ahí, normalment ens referim a una persona que no ha tingut mai cap relació sexual. Sí, dona la sensació que és la primera cosa que ens acostuma a venir al cap. Pues sí, este concepto viene de lejos.
Aquest souvenir ens arriba de l'antiga Roma i deixeu-me opinar que no és un invent, a diferència dels ponts o el calendari julià, que ens hagi facilitat el tinglado a les dones. Té tota la pinta de que no. Hem de ser conscients que el puto reloj biológico no és una cosa d'ara. Des de l'antiguitat, la vida de les dones ha estat lligada a la fertilitat. I els romanets, que els agradava estratificar la societat per fer més ric a l'imperi i a l'emperador, tenien clar que calia exercir una miqueta de control sobre el tema. I és que, quan una dona naixia, estava predestinada a complir el seu paper a la societat, preparar-se per ser fecundada i aportar fills a Roma. He sentit un bien aquí. Un bien irònic. Claro. Això sí, si una dona romana volia ser una bona dona romana, o simplement viure, ja us explicaré més endavant, havia de ser pudorosa, casta, sacrificada i, sobretot, ser pura, arribar verge al matrimoni. I aquest era el tema. Què volia dir pels romans, això de la virginitat, Laia? Doncs la virginitat era sinònim de puresa i gràcies als nostres il·lustres romans, totes les persones nascudes amb òrgans de reproducció femenina van patir violència i abús de poder perquè, sorpresa, la societat romana, masclista i patriarcal, considerava que la dona era inferior que l'home. Però, sorpresa otra vez, tot i tractar-les d'inferiors, consideraven que les dones eren capaces de deshonrar les seves famílies, desencadenar guerres cruentes i invocar tots els mals i plagues possibles per destruir el gran imperi. I, claro, se les havia de lligar curt. Vale, va, ara intentaré fer un esforç d'apropar-me a tots aquells machis que escoltin aquest podcast en algun moment i penseu, oh no, se viene turra feminista again. No, tranquil·la, jo ja les dono jo, les turres aquí. Tranquil·la, fes. No passa res. Mira, mireu, paquitos chocolateros. Heu de pensar que pels romans la virginitat era com mantenir a Messi al Barça quan se'l podia pagar, o que aconseguir que Frodo, després de 9 superentretingudes hores de metratge, acabi llançant d'una puta vegada l'anell al foc de Mordor. Mantenir la virginitat de les romanes era super mega important. Clar. A més, la virginitat no era una cosa íntima com el vaginacil, sinó que sigo aportando aquí mis referentes de fútbol, sisplau, el Ricard, com diu Ricky Martin. Es un partido cruel. Tienes que pelear por una estrella. Consigue con honor la copa del amor para sobrevivir y luchar por ella. Luchar por ella. Ale, ale, ale. Go, go, gol. Ale, ale, ale. Arriba va. El mundo está de pie. Go, go, gol. Ale, ale, ale. Ja com m'agradava Ricky Martin. De fet, a mi m'ha sorprès molt que la cançó diu go, go, gol. Yo pensaba que todo el rato era gol, gol, gol. Yo mai la vaig se aprenden entendre. cosas. Entonces, bueno, per anar acabant aquest moment machipedagògic d'apropar-me a qui no hauria, us heu de quedar amb un mini resum. Vull dir, tot això que he explicat ara, la clau del resum seria todos unidos para casar a una virgen romana con su marido. Ole, tu! Arribar verge al matrimoni era una qüestió d'estat i per tal de complir l'objectiu existien alguns truquis que facilitaven. Aviam. Mira, un d'ells, és bastant bèstia, era casar a les dones joveníssimes. Vamos a darnos prisa, que no se nos vuelvan unas guarras, i casaven a les nenes amb 12 anys, que total ja pesa més que un pollo, no? Hòstia, tu. I un altre era activant el mecanisme de la por, mitjançant el càstig. I és que si una dona passejava la seva vulva per on no tocava, la llei permetia a son pare, que pobre senyor romano, algo tenía que hacer para recuperar su honor, que la matés. Así que escoge, bonita, o virgen o te asesina tu padre. Déu-n'hi-do. Y bueno, si finalment aconseguies, després de todo esto, arribar pura i viva al matrimoni, doncs ja podies descansar. A partir d'aquell moment ja només havies de dedicar-te a deixar-te violar tranquil·lita per tu marido, parir, cuidar, educar tots els fills possibles i esperar que si tenies una nena no et sortís massa fresca. Ai, no, perdó. En fi, vale, ja estic, Abans d'acabar, aprofitant que estic parlant de tot aquest tema de la virginitat, m'agradaria tornar a la definició de verge, una persona que mai ha tingut una relació sexual. Per aprofitar i recordar-nos, no? Ara, pues mira, que tengo un micro, pues lo aprovecho, que quan estem parlant de relacions sexuals no estem parlant de practicar el coit heterosexual. Esto no es la típica escena de un imponente y erecte penes que s'endinsa una rosada i dolça vagina per penetrar-la, fins que ell no digui, oh, em corro.
i la vetllada s'acabi amb un breu qüestionari de valoració molt important per l'autoestima d'aquest senyor, que durarà d'unes 3 hores. Las preguntas son, ¿tú ya estás? ¿Te ha gustado? Gracias, muchas gracias. Gracias por haberme follado, la tercera señor. és... No estem parlant d'això. La tercera és no t'enamores. Sí. És que... Tengo prisa, tengo que irme. Bueno, no, quan parlem de relacions sexuals, estimats i estimades, com diu la Belolit al seu llibre Follem, qualsevol contacte físic que neixi del desig compartit i busqui un plaer compartit és una relació sexual. Sí, senyor. I sí. Grande Bel. Sí, és veritat que si ampliem tots aquests marges es fa una mica complicat tenir clar quan ens hem desvirgat, però... I què importa? Pel que fa al sexe no tenim ni data d'estrena ni de caducitat. Des de que naixem anem descobrint, compartint i aprenent sobre la nostra sexualitat al llarg de tota la vida. Així que, senyores i senyors, mai no som verges del tot i sempre serem una mica verges. I pa pureza romana, tu guapura, hermana. Gràcies, Laia. Déu-n'hi-do quina estrena, Per il·lustrar-nos amb les dones d'antes, no m'esperava que Ricky Martin pogués servir per una secció com aquesta, però vaja. I ara en directe, del desaparegut restaurant August Teu, en patinet, i diu que escoltant el programa per la ràdio, el xef Morano. La cuina d'antes. Què passa, Gilgamesh? Bona nit, xef Morano. Per cert, què dius que vols? Què vens, en patinet? I quin patinet, Rinchi? Un de 2 rodes, llanta de 10 polzades, 700 watts de potència xina i uns spoilers que l'he posat que allò... Que te quedas con una cara de mona, y no te digo yo. Y evidentemente, pues falta la enganchina del niño, ¿sabes? O sigui, un fuarracà pa que de con braco de patiner, saps? Però aquí la cosa és que sembla que se us hauria de trucar-me per venir a fer la meva sessió de cuina. No, mira, és que no et vam trucar perquè és que ja sabíem que anàvem molt atapeïts amb aquest programa. Es un payaso, tío, ¿vale? Vale. Pero bueno, ya que som, si vos te fas una cosa lleugereta i rapideta, bueno, no sé, una amanida del César. Molt ben trobada aquesta, No, alguna cosa ràpida, però hauria de ser una mica genuïnament més romana. Bueno, menos mal que aquí está el chef Javi Morano, que te cuina lo romano como que le sur lo del ánima. Ai, sus pensava que anava diano, No. Quins poqueros esteu fent, de verdad. Avui farem una receta tan originalment romana que està recollida al llibre de l'Errecoquinària del segle IV, després de Cristo. ¿Vale? Avui farem pollo particum, és a dir, pollastre part. Pollastre part? Però part eren els arxienemics dels romans. Però se diu així perquè porta un ingredient part que és la safètida, que a part de fer un pestaco de puta mierda, ¿vale? Vale. Es familia del Funó y es originaria pues, de aquella zona del Afganistán i l'Iran i pues sabeu pues, que ho petava molt entre la penyuqui de l'imperi, papo. Doncs vinga, va, a veure si rebentem ja. Quins ingredients té? Aquí has de començar a apuntar, Rinchi? Apunto, sí. Vinga, no, que després me despistes. Apunto, vinga, va, ràpid. I després me truques. Però pel programa no, però per això sí. Vinga, va. Que era lo que portava. No discutirem ara. No, es que, vinga, va. Es que esto ya lo pararemos. Vinga, Morano. Bueno, venga, para la peña, ¿vale? Necesitarem, primer de tot, un bon pollaco tot guapo, ¿vale? Un guapo hermoso. Eso ja m'agrada, Un bon pollaco ja m'agrada a mi, Sí. No me les poses per mi, aquestes, Genís, tio. Bueno, prou, amb aquest pavo passo bastant. Què has fet aquest estiu, Genís? Bueno, vulguis saber. Tu, Genís, fas el que vulguis amb el pavo. Si lo quieres rellenar a tu manera, el pollo, pues... Vinga, va, que ja ni us en recordeu de com es diu el nom d'aquesta recepta, Exacte. Algo de pollastre con cosas, ¿vale? Pollastre part. Prat o prat? Part. Es un... el pollaco lo tenemos, Ricard, ¿no? Apuntad, Sí, ¿no? sí, Vale, sí, venga. tinc. Después, un grapat de fullas de api. Vale. No de opi, ¿eh? Opi Ai, no. ai, la Opi drogueta. no. Vale, No. opi después y después te el fumas si vols. Però bueno, a lo que anem. 3 grans de safètida en polvaco, ¿vale? 3 grans. 3 grans. Vale. Com lo dius tu? Jo dic grans, no grancs, però bueno, és igual. Perdona, tota la vida he sigut grans. Vale, A la cuina, grans. ¿tú has estudiat cuina? No. Pues te callas, ¿vale? Venga. 5 de negra pebra. ¿Vale? Y un altre 5 de comí. Vale. ¿Vale?
Comí, que no es el pasado en castellà del mensaje, ¿eh? Vale. Después, també, ara anem, això era los secs, ara anem a los humits, ¿vale? Después, 50 milichurris d'aigua tèbia, ¿vale? 250 de vinacho negra, Vale. i uns altres 50 milirruchis d'inigualable garum que el que vam fer fa un mes. Home, el grarum del primer programa que vam tenir uns quants mesos a Sol i Serena. Exacte, Sonia i Selena, compadre. Repetim bromes. Vinga, estigues atent, Richinabo, que comencem l'elaboració, ¿vale? Vinga, va. El primer que heu de fer és obrir el pollastre en papellona, ¿vale? Molt bé. És a dir, lo poseu comiendo suelo. Li traieu tota la columna i després li rebenteu en dos fins l'esternón. Ja veieu que és una receta que se pot fer amb tota la família, En fi. Però un moment, això també podem demanar que ens ho preparin a la tenda, no? Home, per suposar, tu pots anar a la teva pollastreria de confiança, se lo dius que lo poden vexar sense problema i ja està, Rinchi. Vinga, va. Un cop el tingueu, el poseu en una cassola de fangs, ¿vale? De manera que os quede pues, com una forma pues, con cuadrada, ¿sabes? ¿Sí? Rinchi, lo tienes, Sí, ho tinc. Per cert, consell de triomfeti. Consell de triomfeti guapo. Si voleu que us quedi una pelleta de pollaco ben crunchy, però crunchy, Sí? lo deixeu un dia per l'altre a la nevera. Ah, mira, no me la sabia jo, aquesta. Perquè no has cuinat, ni has fet cuina, ni has estudiat. Quin gran xef s'està perdent Sant Boi, I Vinga, Castefa. va. Per anar en patinet, Déu-n'hi-do, Sí, bueno, i Castefa també se l'està perdent. Castefa se l'està perdent, sí. Sí. Bé, ara toca preescalfar el forn, o el forn, ni més ni menys que a 230 graus. Vale. Mentre us agafeu dos bords. Dos borls. Dos bords. Vale. En un barratxeu tot junt l'api, el comí, el negre pebre, el vi i el nostre umami, el garum. I en un altre risoleu la safètida, que ja veuràs que fot una peste que te caga, amb l'aigua tèbia. Quan ho tingueu, ho aboqueu per sobre del pollaco que havíeu profanat prèviament. I amb això ja tindríem la preparació feta, no? Correcte. Sí, no Ves que s'acaba mai. estàs tan atent ara. Vale. Ara només queda posar-lo a coure aproximadament per uns 45 minutets. Cuina ràpida, això. Sí. Un altre consell de qui és, ja veuràs. Si voleu evitar que s'ho ressequi el puto pollo, el podeu anar ressucant per recuperar la salseta que tenim al fons de la cassola. Vale, no sembla molt difícil, Bueno, és que clar que no, Rinchinabo. Vale. Pensa que jo sempre tinc en compte les teves habilitats psicomotrius. Vale? Gràcies, t'ho agraeixo. El pedazo de pollaco el tenim a punt, el traiem i el deixem 10 minuts fora la Bartola. Vale. Allà, a su puta bola, ¿vale? Només us quedarà fer una foto i penjar a les xarxes amb el hashtag La Jausita i servir-lo amb la salseta i espolvorejant, això sí, una miqueta de pebre per sobre. Bueno, doncs, moltes gràcies, xef, i a veure si algú s'anima a fer aquest plataco. A veure si me truques. Bé, és que no tenim temps per més, no sense abans aprofitar per recordar que no estaria de més fer-se càrrec del patrimoni cultural, no perquè ho estigui dient des de l'Ateneu Sant Boià, que també, però és que així igual deixem de ser un poble més aviat tenyit d'un gris d'extraradi que fa por. En fi, tornarem més endavant amb una segona part, ara quedeu-vos que ve un concurs força surrealista. Ludantes, un programa de Ludantes de Sant Boi de Rubricatus. Bé. Digui. Sí, Rosa, per favor. Endavant. El concurs! Ens hem oblidat la sintonia a casa. Molt bé. Hi ha coses que fallen. Claro. No podem tenir tot. Bueno, la dinàmica del concurs d'avui és una mica surrealista realment, però si esteu atentes ho entendreu perfectament. De moment necessito dues voluntàries.
dues persones concursants que vulguin guanyar un fantàstic vi xalera de Vilalba dels Arcs. Un vi que, a més de per beure, és per xalar. Molt bé. Vinga, va, dos concursants. On són? Dos concursants. Volem dos concursants. Dos voluntaris. Tenim un per allà. Un allà, doncs acosta't, que si no el micro no m'arriba. Perfecte. Número 1. Ens faltarà una persona. Ens faltarà aquí una persona. Sí, una i una, dos. No, no són moltes preguntes. No, de fet, no hi ha cap pregunta. És la sorpresa del concurs d'avui. Faltaria un tercer concursant. Són tres. Qui serà més? Tercera persona. Àngela. Vinga, tenim a l'Àngela Tatiana. Un aplaudiment pels nostres concursants. Bravo. Jo crec que... No podeu mirar, no podeu... Jo crec, bueno, sí, mireu cap al públic, no ho sé, perquè no ens veu ningú, perquè és la ràdio. Ai, coño, és verdad. Càmera. Pues mirem cap allà. Ara serem famoses. Perfecte. No us tapeu. Gràcies. D'acord. No us tapeu. Vale, valents i valentes. Vale, tenim els tres concursants. Sí, sí. Voy. Vale, si us sembla, estic aquí, us explico. Us explicarem com va el concurs. Estigueu molt atentes perquè el Ricard Ros, el nostre tècnic de so i millor persona, ens llegirà una historieta romana. I vosaltres tindreu 30 segons cadascú, a la vez, per pensar i escriure el títol d'una pel·lícula que creieu que li escau. Llavors, teniu el vostre mòbil a mà? O sigui, us explicarà... Has de titular la història que explicarà el Ricard. Sí, jo us llegiré un textet, així curt. I llavors us heu... No, és una... El que tu vulguis. Sí, és creatiu aquest concurs. Sí. No és, jo primer el que em pensava i resulta que no, que és que és inventado. Si creuen que és la bona, buscar un títol que ja existeix, esto ja... Freestyle, és totalment. obert, és creatiu, és saltaller. No t'he preguntat com et dius tu. Albert. Doncs tenim l'Albert, l'Àngela i la Tatiana. Vinga, pa'lante. Molt bé, hi ha algun dubte més? Abans de... No? Vale, fantàstic. Doncs Ricard, si et sembla... Som-hi. Les fonts expliquen que Inciatius, el cavall favorit de Calígula, tenia un estable de marbre, un collaret de pedres precioses, llençols de porpra i fins i tot una casa amb esclaus en la qual s'allotjaven els hostes destacats, els quals convidava el cavall. Suetoni, que és una mescla de Toni i Sue. Suetoni. Va esmentar que es deia que Calígula havia pensat nomenar cònsol al seu cavall, però es tractaria només d'un rumor o faula sense cap fonament per ridiculitzar la devoció que Calígula sentia pel seu cavall. Molt bé, doncs a partir d'ara teniu 30 segons per escriure la vostra resposta al vostre mòbil, al WhatsApp o les notes o on vulgueu, però ha d'haver-hi un registre d'això abans de dir-ho. Temps, que no sé com el mesurem. Aquí. Bien. Vinga, va, teniu 30 segons. Ja el tens, tu? A la memòria, te l'has apuntat? Han passat els primers 10 segons. 10 segons. Hay un poco de comodín del público. Sí. L'apoyo mutuo. 20 segons, queden els últims 10 segons. L'espectadora viva ha demanat... Ella pot perquè és l'espectadora. 4, 3, 2, 1... Temps! Vale, teniu totes la vostra pel·lícula escrita, no ho ensenyeu, no, és intimot i personal. Doncs anem al concursant número 1, que en realitat no m'ha acollit qui era el número 1. Tu, que has sigut el primer que has dit que volies participar. L'Albert serà el número 1. El títol de la teva pel·lícula, sisplau? Convergents d'ahir i d'avui. Boníssima. Boníssima. Posant molt alt el llistó. Vinga. Segona concursant. Tati. Presó de marbre. Uau. Concepte. Molt bé. I tercera concursant, Àngela, sisplau, supera això. No pot, li ha agafat un repelux. El cavall de purpurina, que era un unicorn. Molt bé. Pel públic més familiar. Tenim tot tipus de pel·lícules. Social, artística i infantil. Molt bé. Jurats, opineu. Si et sembla, Rosa, començaré jo opinant. Opinaré tirant malament. Ha sigut fluixet, el primer dia, però bueno, ja ho anireu agafant. T'agafo tu, Albert, que ha sigut el primer.
has tingut l'habilitat de posar Convergència per aquí al mig en un dia bastant trist pel partit, perquè Junts per Catalunya és Convergència, tothom ho sap. Però t'he de dir que no has estat qui més m'ha agradat. I potser perquè no ho sé, serà l'Àngela, el cavall porpre, que era un unicorni. Bé. Bueno, de moment tenim un punt, no t'has de desanimar, Albert, seguim amb el jurat. No passa res. Endavant, Ricard. Jo valoro molt l'actualitat i per això voto el cavall, el d'allò convergent. Molt bé. Convergència d'ahir d'avui. Convergència d'ahir d'avui. Veiem. Jo he dit el cavall convergent, no sé per què. Bé, és un cavall de Troia? Endavant. Podria ser un cavall de Troia? Ojo, Vols jugar? Sí. No. No veiem per on va la cosa, Jo només aportar que, heu fet ús de les lletres per construir paraules i només per això l'enhorabona a tots vosaltres. Molt bé. Per mi, per amistat, doncs li dono un vot a la Tatiana. Tráfico d'influències. És possible que tinguem un empat. Triple empat. I no ho havíem pactat, això? Jo ho he fet venir bé per no menjar-me el marrón jo. Bueno, precisament com només tenim 3 jurats que són un poco justitos, pues a mi em deixen decidir qui guanya. I llavors, com és el meu primer dia i todo me da un poco igual, pues decido que la persona que estaba sentada en el VIP pues tiene un poco de privilegio porque le hemos hecho preguntas que no sabia. Llavors, la pel·lícula d'aquesta nit a TV3 és Presó de marbre. Felicitats, Tatiana. Felicitats. Doncs felicitats, Tatiana. A més de ser l'espectadora VIP, de guanyar el concurs, t'enduràs un fantàstic vi Xalera. Un vi que no és només per beure, sinó que també és per xalar. També es podria fer com un mix final que seria Presó de marbre per un unicorni convergent. Molt bé, molt bona aquesta. Ludantes, un programa que, no farà història. El programa d'avui, Torno a repetir? I fins aquí el programa d'avui. Un plaer compartir aquesta estona amb totes vosaltres. Moltíssimes gràcies per escoltar aquest show històric i per venir a veure'ns en directe. I gràcies també a aquest meravellós equip, al Ricard Rosa, al comandament sonor, a la Laia Bonet, a les coses d'antes, les dones d'antes, a la Rosa Satoca preguntant pel poble, al Víctor Morcillo a la tonteria i qui us dona la tabarra, Ricard Fontes. I també voldria agrair la feina feta per la historiadora Gina Dríguez. Moltes gràcies. Moltes gràcies i recordeu que ens podeu gaudir a través de Spotify, iVoox i YouTube buscant-nos a Ludantes i ens podeu seguir a Twitter i a Instagram a @lu.dantes_. I si us ve de gust, comenteu la jugada o veniu en directe de públic al proper programa. Moltes gràcies a tots els que heu vingut. Bona nit i ferro, Sant Boi! I gràcies també a aquells que ens escolteu en Gravadot. Ens veiem als carrers. I ens escoltem l'últim dijous de cada mes. Aquí, a la caseta de l'Ateneu Sant Boià, amb Ludantes. Molt bona nit i amunt al baix!